Molt bones. Pràcticament portem ja 3 setmanes d'una situació de confinament, d'estat d'alarma, que ha paralitzat de manera diferent l'activitat econòmica, ens ha fet canviar la nostra manera de dir i de treballar. Durant aquestes 3 setmanes, el nostre despatx i la nostra red de Benefix ens anem plantejar que a nosaltres no ens correspon ni criticar els nostres governs, que en tenim molts, per cert, ni ens correspon fer futurologia, ni es tracta fonamentalment d'analitzar, de mastegar, d'informar sobre les diferents propostes legislatives, de projectes legislatius, de realitats legislatives que feien els nostres governs, fonamentalment el govern central amb decrets lleis, no? Per això ens anem a plantejar ràpidament fer unes circulars específiques, que ja han sigut 12, intentant anar seguint el que es anava publicant a fi i efecte que vostès els hi fes fàcil conèixer, no és fàcil, i perquè vostès poguessin decidir. Possiblement aquesta setmana hi ha Consell de Ministres, hi ha un debat parlamentari que coneixerem com evolucionarà, o tindrem informació de com evolucionarà aquesta situació. Tot indica que tornarem a una realitat quotidiana d'una manera escalonada. Dependrà molt del sector econòmic que estiguem, però això vindrà més ràpid del que ens imaginem, no? Possiblement ara estem a baix del pou i ho veiem tot negre, però és bo sempre quan un està una mica a baix del pou pensar en positiu, no? I al revés. Per intentar ajudar-los a tenir una visió global, estar molt informats, però per tenir una visió global hem cregut que podia tindre interès fer 5 vídeos que els hi acompanyem, 5 petits vídeos, fonamentalment per intentar explicar-los el principal de cada tema, no? El primer vídeo el fa l'experta en temes laborals i seguretat social, la nostra professional, Sara Bueno, que fonamentalment ens explica com està això dels aplaçaments de la seguretat social, aquest tema tan complex dels aplaçaments i moratòries de les quotes de la seguretat social, el tema dels ERTEs, no? Un segon vídeo que també fa una professional, una economista, Esther Bullet, del despatx, que fonamentalment ens explica quins pagaments d'impostos hi ha i si els podem aplaçar, fraccionar, avantatges i inconvenients. Un tercer vídeo el fa l'auditora del nostre equip, la Raquel Edo, que ens explicarà fonamentalment tot el tema d'aprovació de comptes, registre mercantil, informes d'auditoria, tot aquest món mercantil, comptable, auditor, no? Que interessa a les empreses mitjanetes grans. Després fem un altre vídeo per l'economista Alba Pic, que parlarà fonamentalment de la campanya de renta, la declaració de renta i de l'impost de societats, plaços i com està. I per acabar, un 5è vídeo ho farà la María José Moragas, que és advogada responsable de l'àrea legal del despatx de Barcelona i de l'àrea de Benefix a nivell estatal. I per acabar, nosaltres, torno a repetir, el nostre objectiu és per vocació, perquè la nostra justificació és ser-los útils, no? I creiem que podem ser-los útils
si vostès els hi ajudem a entendre els mecanismes legals que tenen a la seva disposició, tant si és empresari com si és un responsable dels departaments comptables, fiscals, legals de les companyies, o si és inversor o estalviador, no? Aquí jo personalment crec que l'important és tindre els equips humans, les estructures de les empreses enllaçades, perquè la normalitat tornarà i es tracta de que tinguem la gent de casa nostra preparada, consolidada, amb ganes de fer coses. Es tracta de cuidar molt bé els nostres clients estratègics. Es tracta de cuidar molt bé els nostres proveïdors estratègics i nosaltres des del primer dia anem prendre la decisió de mantindre la recepció des d'un punt de vista digital i les més de 30 persones que som a Barcelona i a la Reta a nivell estatal està a ple rendiment. Ho hem intentat, no sé si ho hem aconseguit, però els puc assegurar que aquest és el nostre objectiu, la nostra voluntat i si els hi ajudem a entendre les coses, interpretem que som útils i si som útils ens estem molt agraïts perquè al final ja està. Qualsevol cosa que necessitin, sisplau, si us podem ajudar, tant telefònicament com per e-mail, estem a la seva disposició. Moltíssimes gràcies i esperem que aquests 5 vídeos, més les circulars que anem fent, els hi pugui ser alguna utilitat. Moltíssimes gràcies, de veritat.